Què tal? Et felicito per trobar una estoneta per dedicar a la teva tasca com a pare, perquè sé que tu com a pare segurament de fills adolescents t'interessa moltíssim el tema i no sempre és fàcil trobar el momentet per fer-ho. Jo me n'adono quan faig conferències a escoles que el 85% dels assistents normalment, al voltant del 85% són dones, i em pregunta per què? Per què no hi ha més pares? És que elles tenen una facilitat especial o un sistema de valors o una forma... no ho sé. No sé, però la veritat dic, anem a buscar alguna forma d'ajudar els altres pares, masculins com jo, que busquen eines per tal de ser una miqueta millors pares cada dia. Aquest és el primer d'una sèrie de vídeos, és la introducció, en el qual us oferiré unes eines molt concretes perquè puguis veure-les allà on vulguis, quan vulguis, de forma molt fàcil, per anar treballant una miqueta el tema de ser pare, i així la teva relació a casa amb els teus fills i adolescents i amb la teva parella segurament serà molt millor. T'animes a seguir-los? Endavant!